Ara canviarem radicalment de registre, a no ser que el nostre convidat, que el tenim als estudis d'Altafulla Ràdio, digui que vol continuar xerrant del Titanic, d'aquest aniversari, d'aquests 111 anys que es va enfonsar. Jo espero que el músic de la flauta s'enfonsés del tot del Titanic. Em perdó, vull dir que si hagués hagut un supervivent de l'orquestra del Titanic, que no fos aquest, hòstia. Compte. No sé si d'això els Tonis en tenen cap estudi. Tenim ara mateix al carrer Major el programa en xarxa de les emissores del Camp de Tarragona. En Javi de Melo és actor, escriptor, terapeuta. Javi, tens una gran carta de presentació. Sí, soc també expolitoxicòmen de cap de setmana, soc també... Bueno, expare no, perquè això no... Però soc ex d'unes quantes, no? I anava a dir espera't, però no, que ara tinc nòvia sèria i no voldria jo ara. No voldria espantar-la, que segur que m'està escoltant. Laura, te quiero, amor. Mira, doncs saludem a la Laura també des del programa. Javi, com ens hem de prendre la vida? Els Tonis sempre ens diuen que amb un somriure, sempre amb aquest humor, sempre també mal pensant amb aquestes teories conspiranoiques. Jo crec que ens ho hem de prendre sempre. O sigui, jo crec que el pitjor és prendre'ns seriosament a nosaltres mateixos. I això és el que la gent fa. O sigui, la gent el que fa és crear un drama de la seva pròpia vida, quan en realitat la vida és com tu la vulguis percebre, no? O sigui, cadascú té una percepció diferent i tenim molt poques llibertats, però una de les llibertats que tenim és escollir com prendre'ns les coses, no? I això és tan important que si la gent realment fos conscient d'això i no estigués... Bueno, allò que deia John Lennon, no? Que la vida és allò que passa mentre tu estàs pensant en altres coses. I escolta, per què ens passa això? És a dir, per què caiem en aquest error? Home, primera perquè estem totalment condicionats. Vull dir, nosaltres, les nostres reaccions i pensaments automàtics estan condicionats per unes programacions profundes que si es volen sanar i es volen netejar, evidentment tu has de currar. O sigui, no és fàcil. Hi ha una cosa que li diuen el bypass espiritual, que són aquells que fan 3 tallers o 2 i et van dient van dient a tothom que t'estimo, tot està bé, tota la vida està... No sé què, però la que deixa'ls a deure 200 euros i veuràs com es posen. O mira'ls a final de mes quan han de pagar la hipoteca. Vull dir, no és fàcil. O sigui, obtenir pau, una certa pau interna, no és fàcil. És una feina saps allò a mi em fa molta gràcia allò de la desnazificació d'Europa que van intentar fer els aliats després que no van fer absolutament res, perquè vull dir, tot estava tot tan en les entranyes de la nació i de la gent, i estava tot tan corromput i tan podrit que va ser impossible. I van decapitar el que és el nazisme, el van decapitar en el procés de Nuremberg, però després va ser molt poca gent els que van pagar i els que van depurar pels crims comesos. Al contrari, no? Els policies eren els mateixos, tot era el mateix. Doncs això seria, d'alguna manera podríem comparar amb això. És tan profunda la programació automàtica que tenim, els que hem dit que està bé, que està malament, el que és just i que és injust, el que s'hauria de fer, el que no s'hauria de fer, què és el que hauríem d'aconseguir, on està la felicitat i on no està. Vull dir que ens ho hem cregut perquè no teníem cap altre remei. Ens hem construït aquest personatge i aquest personatge que va totalment en contra de lo que seria natural, bo i feliç i amb una mica de pau interna, per dir-ho així, aquest personatge va en contra de tot això. Escolta, és un personatge perdedor, aquest? I et faig aquesta pregunta tenint que m'has dut una de les teves publicacions, que és El camino del perdedor, todo lo que usted debería saber para fracasar en la vida, ara que s'acosta Sant Jordi. Sí. Bueno, és un llibre que vaig publicar l'any 2010 o 2011, no recordo, i que una mica com és és la meva obra cumbre, val? Vull dir que és l'obra que més exemplars s'han publicat i que si algú em veu per Torredembarra o Altafulla i em para i em convida a un cafè, li regalo un llibre dedicat. Vull dir, ja, perquè tinc una caixa de 400 i no sé què fer amb ells. Els venc... Home, mira... Els venc en els seminaris, en les actuacions, no? En venc, però te'n compren 3 o 4, tampoc, no? I clar, jo que em canvio de casa sovint, hòstia, tu, les caixes de 50 llibres aquests pesen i en tinc 6 o 7, no? Així que m'agradaria a poc anar-los... Efectivament, jo crec que som grans perdedors
des del punt de vista del que es considera guanyar no, anem a dir-ho d'aquesta manera. Des del punt de vista del que la societat i la ètica i l'estètica occidental, no, judeocristiana, considera guanyar, jo penso que molta gent són guanyadors, no, o són guanyadors, però jo crec que en el seu fuero interno, per dir-ho així en castellà, som grans perdedors, perquè no et dona... O sigui, està constantment... Saps allò que ens deien de petits, de la imatge aquella del burro que va perseguint, no? Sí, la pastanaga allí penjada, que sempre la persegueix. I que no se la menja mai, doncs això és el que és... Això, per mi, és el que és aquesta societat. I com es canvia això? Com es reverteix? I el que és més important, tenim les eines per canviar això? Tenim les eines, el que no tenim és la voluntat. El que no tenim és... Vull dir, ens hem construït un personatge que cada vegada que el volem tan sols debilitar es rebota. Saps què vull dir? És difícil, però jo penso que si un vol tenir una miqueta de pau interna, no? I una miqueta... I poder-se desenganxar de les situacions de la vida que no surten com ell voldria. Hi ha una gran frase que a mi m'agrada molt. Sempre la dic en castellà, per que sigui, perquè si quieres ver reír a Dios, haz planes. No? I nosaltres estem constantment fent plans i intentant controlar que aquests plans surtin bé. I els plans surten com tenen que sortir. I aleshores, què passa amb el nostre personatge? Que es rebota i es creu infeliç perquè les coses no li han sortit com li han tingut que sortir. I aleshores passa lo de la frase aquesta, no? Que ens morim i ens adonem que la nostra vida hem estat perseguint, perquè jo sóc dels que penso que quan estem a punt de traspassar, hi ha una lucidesa que les fotos passen de totes les imatges. Que no tenim abans. I jo crec que quan estem a punt de traspassar, realment ens adonem, no?, del temps que hem perdut. Jo vaig conèixer un gran mestre que va ser ajudant de l'Elisabeth, durant molts anys va ser ajudant de l'Elisabeth Kubler-Ross, que va ser com la gran escriptora i la gran investigadora sobre el que hi ha més enllà de la mort, perquè es va tirar moltíssims anys, no?, acompanyant a persones en les fases terminals. No? I aquesta persona, aquest mestre, l'Elisabeth ja era morta, crec que feia poc, em va donar una conferència a Menorca i estàvem 200 persones allà, una conferència impressionant. I una de les coses que ens va dir és que ell que havia ajudat a molta gent a morir aquí, a Occident, i havia ajudat a molta gent a morir a Tailàndia, que és d'on era ell, no? Ell era mestre de Tai Chi, també, em deia que no hi havia color, que aquí la gent moríem enfadats, que fins i tot els tipus de mort que teníem era totalment inhumana, això d'anar a morir als hospitals, intubats per tot arreu, intentant mantenir la vida fins a l'últim moment, encara que fos expenses del dolor, de la inconsciència. O sigui, tot això no tenia res a veure. En el seu país, als pobles, ja ens explicava, la gent se n'anava a l'Àsia en general, no? La gent, quan sabia que s'havia de morir, se n'anava a casa, es ficava al llit i rebia tots els seus amics, es despedia de la família i dels amics, i era una cosa com realment acceptada, no es vivia com un drama, sinó que es vivia com un traspàs natural i que la gent pues, realment... Això a mi és una de les coses que em va impressionar. Jo vaig dir, jo no em vull morir enfadat. Jo vull fer... Però és que vivim enfadats. Clar, perquè... Però això és el ritme de vida, moltes vegades ho diem, no? La globalització, córrer, el dematí tancar no sé quantes hores a una oficina per sortir mitja hora a dinar, fer l'encàrrec, tornar a la feina i sortir sempre anant a toc de pito. Però és que ho escollim nosaltres i no ens fem responsables. Que és el problema. Hi ha una gran falta de responsabilitat en aquesta societat i en l'ésser humà, no? Occidental, per dir-ho així. Vull dir, tota la culpa és de l'altre. Tota la culpa és de la societat, dels pares que m'han educat, dels mestres, de que soc càncer ascendente aquari, de que les estrelles estaven així, de Déu, del jefe, de la feina que m'ha tocat, de la carrera que vaig escollir. O sigui, sempre hi ha culpa d'una, sempre la culpa és d'una altra, no? I aleshores, jo no crec en la culpa, crec en la responsabilitat, no? I aleshores nosaltres tenim la responsabilitat d'escollir allò que volem escollir, però clar, si tu
ja abans de saber si tindràs una feina fixa, que avui en dia la feina és fixa fins al dia abans que et despedeixen, això és així, vale? Si tu encara vius pensant que les coses han d'anar com anaven als anys 60, que vam viure 50 anys de que d'alguna manera es podia fer això, tenir una feina fixa, tenir una primera residència, una segona residència, tota la vida estalviant, no sé què. Però tot això la societat ha canviat. I clar, si no ho acceptem i encara volem tenir, i ens fotem amb una hipoteca, i ens fotem amb un tal, i tenim més criatures de les que podem mantenir, i no sé, doncs clar, la nostra vida, si ja prenem unes decisions d'entrada errònies, però és que les prenem nosaltres. Sí que podem dir que la publicitat, que no sé què, però qui pren les decisions som nosaltres. I si no ens fem responsables, aleshores sempre anem malament. Escolta una cosa, el públic en els teus espectacles fa aquest canvi de xip després d'escoltar-te, després... No, jo bonament intento dins de... O almenys pensar, no? Aquella filosofia faré una comparació ara, aquella filosofia del cineclub. Després de veure una pel·lícula, a veure, potser s'ha mogut alguna cosa i hi ha l'intercanvi d'opinions. Això passa? Ho aconsegueixes? Perquè crec que és molt bo que ho aconsegueixis. Bueno, és que jo no... O sigui, la meva feina, quan jo vaig començar, feia molts espectacles de debat. Molts, sobre molts temes, no? I aleshores va arribar un moment que vaig dir estic fart de fer espectacles de debat. Del col·lectiu d'actors i de companyies que treballen dins de la distribuïdora Espectacles Xavi de Melo, qui vulgui fer espectacles de debat, jo encantat. Jo li venc i encantat. Li distribueixo, li recomano. Però jo personalment no els vull fer. Perquè no podia ser... No sóc un bon moderador. No podia ser... No podia... No sé, no podia... Com dir-ho? No podia mantenir-me al mig. No? O sigui, no podia... No soc periodista, no soc entrevistador. Hi ha periodistes que tampoc s'hi posen al mig, al final... Evidentment, sí. Tothom tira per casa. Hi ha d'haver una imparcialitat, però no ens enganyem. Hi ha mitjans que no ho són imparcials. Jo no ho era. No podia ser-ho. I cada vegada, amb moltes coses, em anava radicalitzant més. No? I aleshores em vaig adonar que em faltava molta paciència i que potser ja estava una mica cremat perquè vaig estar molts anys fent espectacles de debat. No? I llavors vaig deixar de fer només l'espectacle i d'alguna manera m'agrada més fer un espectacle i deixar que la gent es plantegi coses i pensi després d'haver-li remogut les emocions, d'haver-li fet riure, etc. No? I que després cada un haga de sucar pa un sallo, evidentment, perquè és el que farem. Tu vas a veure una pel·lícula, una gran pel·lícula, et remou les emocions, però quan arribes a casa tornes a ser el mateix. Vull dir, i quan tu vas a una trobada de cap de setmana, un retiro espiritual, digues, un retiro de coach, un retiro que mitjançant dinàmiques de grup, mitjançant coses, et donen la volta. Jo he anat al seminari de la mente milionària, un cap de setmana allà amb altaveus, amb músiques, amb presentadors d'aquells de yo era un desgraciado, com fan els luthiers, yo era un desgraciado i ara gràcies a fer això i a fer allò altre. I sí, surt allà amb un coet al cul i comences a fer coses i comences amb una marxa, però al cap de 2 o 3 mesos tornes a ser el mateix. O sigui, i moltes vegades amb depressió, perquè te n'adones que no pots mentalment, no pots convèncer-te tu mateix de coses que no tenen a veure amb el pensament racional, sinó que tenen a veure amb coses molt més profundes, connectades amb les emocions i que et fan tenir unes reaccions automàtiques davant de les circumstàncies que vius, que tenen molt poc a veure amb la racionalitat. Al final som els rucs, que persegueixen la pastanaga que dèiem abans. Molt bé, la manera d'encarar-ho, però, de la manera que tu ho planteges. És que jo soc un comunicador, llavors... No tinc... Vull dir, jo quan la gent em diu coses d'aquestes, no tinc mèrit, o sigui, és el que sé fer. Jo soc el típic aquell de l'acudit famós, no? Que diu que entra en una tenda de fotògrafs, no? I amb un fotògraf i li diu, què desitja vostè? Diu, miri, doncs jo vaig tenir una infància desgraciada, un mestre em pagava, el meu pare pagava la mare es prostituïa, no sé què. Diu, escolta, diu, per mi què m'explica? No sé, diu, perquè he vist aquí que revele su rotllo, he vist aquí un cartell
Jo serveixo per això, per parlar, expressar-me, revelar mi rotllo, i gràcies a Déu treballo del que m'agrada. Però també va ser una decisió personal que té molt a veure amb això. O sigui, jo no em vaig atrevir a fer el que faig ara fins aproximadament als 39 o 40 anys. O sigui, i vaig haver de fer molta teràpia. En tinc 62, porto molts anys guanyant-me la vida amb coses que realment m'agraden i em motiven. No ha estat fàcil, però ha sigut un exercici de responsabilitat de dir no, jo no vull fer segons quines coses, encara que evidentment paguis el preu, encara que evidentment cada mes, el 30 de cada mes, no hi hagi ningú que et doni, però tampoc tens cap jefe, en fi, hi ha tota una sèrie de coses que un realment es va fent a la vida i que ha de prendre unes decisions i moltes vegades pagar un preu en contra d'aquesta programació que no el fa feliç, que estic dient que nosaltres, d'alguna manera, tenim, no? En compte de moltes ferides infantils que surten quan tu interactues amb d'altres persones i amb la feina, amb la parella, amb els fills, amb els pares, amb les relacions més properes. I les relacions més properes és on realment tu tens el teu... O sigui, el teu mirall, no? I més que el teu mirall, podríem dir el teu llibret d'aprenentatge. Els deures, no cal que els busquis, els tens. Te'ls ensenyarà el teu fill, la teva parella, el teu cap, el teu millor amic, el pare, la mare... Les persones que més t'importen són les que tenen la llibreta de deures on tu realment et pots emmirallar, on tu realment et pots fer responsable d'allò que no t'agrada d'ells. Tu diries que ets feliç perquè fas el que vols? Tallers de sensibilització, la direcció d'espectacles diversos. És més, ara estàs a punt de posar en marxa un projecte de molta més envergadura, que és la creació d'una residència d'artistes. Em fa molta il·lusió, sí. Tu com em veus, a mi? Jo et veig feliç. Doncs és això, el que passa que és tan estrany veure que la gent són feliços. Però també he de dir una cosa, que tu ja fa uns quants anys que ens coneixem. I aquest caràcter, jo diria que sempre t'ha acompanyat, o és almenys el que has després o el que has volgut fer veure. Clar, però jo recordo que quan vam començar a col·laborar, Eduard, te'n recordes que em trucaves cada dia a les 9 del matí, a vegades em despertaves del llit, no? I jo em posava a improvisar. Jo en aquella època, evidentment, mira, era una època que vivia aquí a Altafulla refugiat perquè no tenia un duro, me'n recordo, no? Vaig venir a refugiar-me a la casa I aquí em vaig com reinventar de nou, vaig canviar de feina, no? I vaig... Ja treballava per mi, però hi havia una cosa que, evidentment, home, fa bastants anys, això, estem parlant del 2013 o així, no? 2014, no ho sé. Sí, o potser algú abans i tot. El Camino del Perdedor ja l'havia publicat, suposo que sí, no? Potser sí. Bueno, no ho sé, però jo recordo que en aquella època, per buscar una similitud amb ara, jo ja feia el que em donava la gana. Jo ja podia escollir des de que m'aixecava fins que equivocant-me o no, jo podia escollir. I això jo penso que a mi em dona molta felicitat, no? El poder aixecar-te un dia i dir, hòstia, doncs avui no vull treballar, o avui no vull fer això, avui faré això, o avui faré l'altre, no? Ningú és insubstituïble, és molt important allò de que l'urgent no t'aparti de lo important, no? Això penso que més o menys buscar-te una vida, una quotidianitat que puguis més o menys respectar això, que puguis prendre una sèrie de decisions, no? Que puguis dir, doncs mira, aquest cap de setmana en lloc de... No té que veure amb els diners, no té tant que veure amb els diners com pensem, no té que veure amb una actitud diferent, no? Potser la meva actitud ha sigut més rebel, més... No ho sé, no sé què dir-te, però jo penso que sí, que sóc una persona moderadament feliç, no? Jo crec que la felicitat tampoc no és... Hauríem de definir-la. I jo penso que és indefinible, no? La felicitat... Home, i cadascú li posarà una definició. Exacte. La felicitat per mi no és estar content sempre. Això és estar alegre. Que no té res a veure amb tu pots estar molt alegre per moltes coses determinades i, en el fons, jo crec que la felicitat té a veure amb una certa pau interna. Jo diria que la felicitat és l'absència de patiment. I el patiment no és el dolor. El dolor és inevitable perquè constantment xoquem
amb coses externes que estan, jo sempre dic que estan fetes per fer-nos créixer, per prendre decisions, per fer coses diferents, no? Però el patiment és quan t'enganxes al dolor. És quan et vols enganxar allà, perquè en el fons ets addicte al dolor. Som addictes al dolor. Som addictes a la por, som addictes al dolor, som addictes a la queixa. Tot ve de la por, eh? Escolta, ens estàs donant avui un munt de cites per fer piulades d'aquestes de 140 caràcters al Twitter, eh? Jo penso que hi ha gent que té més de 140 caràcters dins del seu cap. Perquè ens posem tantes màscares que... I no són actors, eh? I no som actors. Escolta una cosa, no ens allargarem avui, ens quedaran moltes coses al tinter i ja avanço que d'aquesta conversa avui en sortiran moltes més per futurs carrers majors a molt curt termini. Saps que jo estimo la ràdio, m'encanta aquest mitjà. Però abans vull que ens donguis un titular d'això de la residència d'artistes. És que no té nom encara, perquè no té nom perquè... Que hi posat la pota, que hi relliscat i hi dit alguna cosa no es podia dir. No, perquè en principi demà dono la paga i senyal d'una casa al teu poble, Salomó, bueno, ara ja no és el teu poble. No, escolta, el meu poble és Salomó. És Salomó. Bueno, jo en aquest moment estic empadronat a Altafulla, suposo que quan tinguem la casa allà. Llavors demà dono la paga i senyal i en principi el projecte, que és un projecte que fa molts anys que tinc i que vaig estar a punt d'aconseguir a la Nou de Gaià, vam estar a punt que ens deixessin una casa a l'Ajuntament per fer això, una casa preciosa, però al final es va torçar. No havia de ser el d'això, no? I aleshores ara ha sortit aquesta casa i és una casa que en principi la volem per viure, no? Però vaig pensar, hòstia, però si és ideal per fer això que vull fer. Quan la vaig veure vaig dir, és ideal per fer aquest tipus de projecte que vull fer. És una residència artística que per ajudar a persones, no? Artistes i a actors i companyies a poder acabar, més que crear, acabar, no? I ajudar tant amb la producció com amb la distribució, com amb l'orientació, no? De fer determinats espectacles i creacions, sempre amb la línia de sensibilització i de valors que tenim nosaltres. En parlarem. Explicarem al detall tot això i els projectes que ara mateix... Home, i sabrem més coses, llavors, perquè ara ja et dic que demà es dona la paga i senyal, o sigui, tampoc no puc dir tant. Xavi Melo, gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estona. Un plaer. Moltíssimes gràcies.